Bé, doncs, bona tarda. I bé, jo us vull explicar una miqueta la pinzellada del que és tot el que compon la fitoteràpia, que la fitoteràpia és la ciència que estudia el que són les plantes medicinals i com les podem utilitzar per tractar diferents problemes de malalties i coses que ens trobem bé i això. I bé, us faré una miqueta, però segurament hi haurà temes que potser us quedaran, però clar, és tan ampli que després al final em pregunteu alguna cosa si voleu i acabem de... Bé, veureu que el tema, els formats en els que es podem trobar les plantes medicinals, és a dir, les herbes, tothom coneix les herbes, us he portat unes perquè no sabem aquí el que és, i llavors ara us la passeu, l'oloreu, la mireu i després us preguntaré si sabeu quina és, No és difícil, Llavors... Bé, doncs les herbes aquestes les podem trobar en diferents formats. O sigui, podem utilitzar les herbes, que veureu que farem infusions o decoccions, us explicaré el què. Podem trobar-les en càpsules comprimits, que seria l'herba s'ha extret el que és el principi actiu i llavors s'ha fet en càpsula o en comprimit. Això és més concentrat que les herbes sola, que una infusió. Els extractes serien com les càpsules o els comprimits. Seria també extret el que és el principi actiu de la planta i llavors serien com gotes, perquè ens entenguem. Llavors trobem xarops. Normalment el xarops el que es fa és de diferents plantes es fa un compost que s'utilitza per una problemàtica o per una altra. Podem trobar-ho en pols perquè, per exemple, el tema dels minerals és molt més... Minerals no són plantes, però també són components que ens poden servir per tractar diferents problemes. Llavors, en pols podem trobar diverses coses que és més fàcil per assimilar-ho i llavors es fa en pols. Per exemple, el pot aquest que tenim aquí és col·lagen i seria en pols, seria per fer un batut de col·lagen, que també sortirà. Els olis essencials, el que s'ha fet és, amb les herbes, s'han anat extraient tot el principi actiu, però el que és l'oli essencial de la planta. I s'utilitzen d'altres maneres. O sigui, els olis essencials es poden prendre, però s'ha d'anar molt en compte, perquè seria com una dosi molt forta, llavors podria fer mal en alguns casos. Llavors, no ho recomanem mai. Sempre l'utilitzem, jo almenys, soc més prudent i llavors l'utilitzo més de cara exterior. Podem trobar cremes, ungüents i diversos formats. Llavors, el que us parlava, hi ha la decocció i hi ha la infusió. Quina diferència hi ha? La decocció és quan els principis actius de la planta estan en l'arrel, perquè clar, els principis actius de la planta poden estar a les fulles, a l'arrel, a diferents llocs de la planta, i hem d'anar a buscar allà on estan els principis actius. Doncs llavors, els principis actius són els que són la part de la planta que podem utilitzar per tractar aquella malaltia. Llavors, si el principi actiu està amb l'arrel, és a dir, que hem d'utilitzar l'arrel, doncs llavors el que fem és una decocció. La decocció vol dir que el que fa és de bullir la planta i després deixar-la macerar un temps. Però la planta, o sigui, l'arrel aquella s'ha de bullir per treure-li els principis actius. Si no, amb una simple infusió no ho aconseguiríem. Per exemple, això és un arrel, veieu? Això és un arrel, per exemple, del pagofit, que ja veureu que és un antiinflamatori i veureu com podem utilitzar-lo. Llavors, si
El cas és que utilitzem de l'herba el que és la fulla, per exemple, o la flor, doncs el que fem és una infusió. És a dir, que bullim a l'aigua i en el moment en què bull, tanquem el foc i posem l'herba a macerar durant 3 minuts, 4 minuts, depenent una mica de cada tipus de planta. La diferència seria aquesta. I és important saber-ho perquè, clar, per treure el principi actiu amb una infusió és suficient amb macerar-la. Llavors, ara començarem una miqueta amb el que són les diferents problemàtiques que ens podem trobar i, per exemple, com ara estem justament, he volgut començar amb el sistema respiratori perquè ara que estem justament a l'hivern i amb el fred i tot això, doncs ens refredem i a veure com podem tractar. Suposem que ens refredem. Bé, què hem de fer? Primerament, si ens refredem, hi ha un virus per allà que ens ha atacat, però hi ha un problema que segurament ens ha atacat a nosaltres perquè el nostre sistema immunològic està molt baix. Llavors, el primer que hem de fer és pujar-lo, activar-lo, perquè activar-lo per tal que respongui a aquell virus i pugui atacar-lo. Llavors, com ho podem fer això? Amb propoli, per exemple, amb equinàcia. El propoli és una substància que s'extreu de les abelles, és a dir, les abelles utilitzen aquesta substància per reparar les seves cel·les i per defensar-se de l'exterior. Per tant, s'ha estudiat i s'ha vist que tenia tota una sèrie d'aminoàcids, de vitamines i de components que el que feia reforçar el sistema de defenses i fins i tot actuar una mica a nivell antibiòtic. El propoli s'utilitza molt en nens. D'aquí, qui té nens petits? Algú hi ha que tingui nens petits? Com menors de 12 anys? Sí? 12. Bé, en nens molt petits s'utilitzaria bastant el propoli. El propoli s'utilitza per adults i tot, el que passa que, per exemple, amb els nens que necessiten reforçar el sistema de defensa seria molt interessant. Després, l'equinàcia. L'equinàcia és una flor molt xula, aquesta que veieu aquí. I la rosa, aquesta rosa. I s'utilitzaria també, és un antibiòtic molt potent, però que no només com a antibiòtic que és, per entendre'ns, no ens baixa les defenses, sinó al contrari, ens les puja, ens les activa, fa que estiguem més bé i a més està tractant aquella bactèria o virus que ens ha atacat, diguéssim. Ho dic això perquè els antibiòtics convencionals el que ens fa és, sí, evidentment, ataca aquella bactèria o virus, però com a efecte secundari fa que les nostres defenses baixin molt. Llavors, en un moment en què tenim la necessitat de prendre antibiòtic, pel que sigui, sí que us diria que és molt interessant que prengueu l'equinàcia complementant aquell antibiòtic. Perquè us haureu trobat algunes vegades, potser, d'estar prenent antibiòtic i en el moment en què l'heu deixat, heu tornat al poc temps, tornar a recaure un altre cop amb allò, amb aquell problema o amb algun altre, i anar encadenant un problema darrere l'altre. Bé, això és perquè les defenses baixen i llavors ens trobem una mica indefensos davant de les bactèries. Llavors, normalment els refredats cursen amb mucositat, amb tos, amb congestió. Bé, doncs en el cas de la mucositat buscaríem plantes que ens ajudessin a expectorar, a ajudar-nos a treure aquella mucositat, el que són mucolítics. La tos és una de les coses que cursa amb el que és el refredat i la tos, per exemple, la podríem tractar amb, per exemple, la drossera, que la drossera és una planta, és aquesta d'aquí, aquella que veieu així com tota oberta, és la drossera. I aquesta planta
el que fa és cuidar el que és les vies respiratòries, suavitzar-les per tal que no s'origini la tos. I la menta japonesa és una cosa que és fantàstica, quan la vam descobrir vam veure que realment va molt bé, perquè és una essència, és un oli essencial, el que parlàvem, un oli essencial que el que fa és ajudar a respirar millor i te fa com un efecte algo sedant que el que fa és aturar la tos de seguida, en molt poc temps, i ajudar a respirar i tot això. I com a anècdota m'han dit que també va molt bé per la gent que ronca. Ostres, tindrem que provar. Llavors, congestió, l'eucaliptus és molt bàsic, tothom el coneix, i l'eucaliptus és balsàmic, llavors ajuda a que puguis respirar millor i a que treguis tota la mucositat. Una altra problemàtica que ens trobem amb el tema del sistema respiratori és el de les al·lèrgies, que si els estornuts, ara potser està una mica més paradet el tema, però a la que comença la primavera és terrible per la gent que té al·lèrgies. Bé, una composició que funciona molt bé, o sigui, que està comprovada i la gent ho ha provat i veu que està molt bé. Hi ha compostos que porten, per exemple, aquestes plantes que veiem aquí, però una que va molt bé, que us puc dir assegurar-vos, és la flor de saüc amb l'ortiga. Això fent infusions d'aquesta mescla, les podeu prendre durant tot el dia i alivia molt el que és els problemes de sinusitis, rinitis sobretot, l'esternut, la picor dels ulls inclús pot ajudar, però el tema picor dels ulls aniríem més per una altra planta, neteges amb l'eufràsia, per exemple, que és una planta que seria per netejar els ulls. L'ortiga, per exemple, el que fa és ajudar a eliminar aquelles toxines que s'estan acumulant degut a aquell component que ens està provocant l'al·lèrgia i que ens està fent que tinguem aquests símptomes. El malví ajudaria a suavitzar tot el que és el tema vora i tot això, la flor de saüc i el groseller negre seria tot per tot el que són els símptomes aquests d'al·lèrgia. Però que penseu que moltes vegades, sempre hi ha preparats de diverses plantes perquè això s'ha estudiat que la sinergia d'aquestes plantes fa que potenciar una i altra, o sigui que entre elles es potencien perquè el resultat sigui encara més favorable. Llavors passem al sistema digestiu intestinal. El tema del restrenyiment és un tema superhabitual, que té moltíssima gent, que amb molta gent és crònic i es té com, és normal, jo tinc restrenyiment i ja està, no? Però és una problemàtica realment greu, aviam, ningú es morirà de restrenyiment, però és greu en el sentit que allò està provocant que acumuli tota una sèrie de toxines i aquelles toxines que estan dins del cos fan mal a altres òrgans del cos, o sigui, com als intestins, etc. Llavors, el restrenyiment, prendre plantes laxants només és una mica perjudicial, perquè si prenem només plantes laxants, el que fem és que arrosseguem amb tot, o sigui, amb el bo i amb el dolent. Per això és molt important relacionar les plantes, complementar les plantes laxants amb el que són els lactobacillus, els protectors de la flora intestinal. I després, o sigui, si una persona es troba amb restrenyiment, el primer que hauria de fer és intentar, a través de plantes reguladores o inclús, ja sabeu, de fruites que poden ajudar, sempre buscar de lo menys a lo més. Llavors, començar amb plantes reguladores
com ara el lli... Bueno, el lli no és una planta, el lli és això que veieu aquí, que hi ha el marró i el daurat, però el daurat és una miqueta més actiu. La saragatona seria una de les... Són llavors també, bueno, en aquest cas he posat plantes reguladores, però ho he posat malament, perquè no són plantes, són llavors tot. El lli, la saragatona, el sagó, tot això, el sagó són cereals, o sigui, el que són les primeres capes del cereal triturades i això té molta fibra. És a dir, que el que és regulador són coses que ens estan ajudant a que no tinguem restrenyiment però d'una manera natural. I el laxant ja és una miqueta més agressiu. Llavors, quan una persona té restrenyiment de manera crònica, interessa sempre que prengui lactobacillus o enzims digestius també per ajudar-nos sobretot a que la flora intestinal no quedi destruïda. Si teniu alguna pregunta i tal, me podeu interrompir, que jo puc anar. Bé, ara, per exemple, hi ha una passa molt gran de gastroenteritis. Hi ha molta gent ara actualment, nosaltres ho estem veient a la botiga perquè ve molta gent amb aquest problema. És de tipus víric, en aquest cas, la majoria de les vegades ho és, però no per això no podem tractar-ho. Veieu que aquí he posat l'equinàcia. Per què he posat l'equinàcia? Doncs perquè l'equinàcia, com us he dit, actua contra la bactèria que ha entrat. I això és bàsic. O sigui, primer hem d'atacar-la, hem de pujar-nos al nostre sistema de defenses perquè d'aquesta manera aconseguirem que el nostre cos reaccioni davant d'allò. I he posat la camamilla i la melissa perquè, per exemple, són dues plantes que són relaxants. Sabeu que quan hi ha gastroenteritis hi ha els espasmes aquests d'estómac. Llavors, això el que fa és ajudar a calmar. Llavors he posat aquesta foto representativa del tema. I el fonoll ajudaria al que és el tema dels gasos, que va bastant relacionat amb el tema. I la vara d'or és per exemple, per persones que tenen diarrea amb la gastroenteritis, doncs seria, com que desprèn una substància que són els tanins, i llavors aquests tanins el que fa és que actuï com a astringent, i per tant parla astringent. La vara d'or en castellà aquí. Vara dorada. Jo crec que és vara d'oro. Diria que sí, quasi segur que sí. Llavors, a nivell de digestius, doncs, veieu que tornem a posar la melissa i la camamilla perquè, clar, són plantes que tenen moltes propietats en aquest sentit, perquè ajuda a relaxar, a digerir millor, etc. I la menta poleo també. I aviam, la planta aquesta que us he ensenyat al principi, quina era? Farigola. Era fàcil, Bé, doncs la farigola és una planta que té moltes propietats. És una planta que diria jo que per excel·lència es pot utilitzar pràcticament en moltíssimes coses. Es pot utilitzar a nivell digestiu perquè ajuda quan hi ha molèsties d'estómac, gastroenteritis també. És un antisèptic, és a dir, que està netejant el que és l'organisme i per tant la farigola és fantàstica. Quan hi ha refredat, també per tot el que és les vies respiratòries, ens ajuda a calmar-les. Com és antisèptic, el que fa és ajudar a eliminar aquella irritació que hi ha en el coll, doncs ens ajuda també. S'utilitza també a nivell extern. O sigui, és que la farigola, per exemple, en banys, per exemple, en un cas de cistitis, problemes d'aquests, també podríem utilitzar la farigola. O sigui que la farigola bàsic de tenir-la a casa. Hasta la sopa.
Sí, sí. Molt bé. Després, en el cas que tinguem, hi ha persones que tenen gasos, molta gent té gasos. Primer hauríem de mirar els hàbits d'alimentació i la manera com mengem. És a dir, hi ha gent que, per exemple, menja molt ràpid. Aquesta gent està predestinada a tenir gasos. O sigui, ja és un hàbit de manera de fer que ja és incorrecte. O sigui, tindríem que tractar això primer, intentar solucionar aquest tema. Però hi ha gent que té gasos i llavors amb plantes com ara el fonoll, ja el coneixeu segur. Sí, clar. El que utilitzem del fonoll són les llagoretes. El comí és un altre que també es coneix molt perquè inclús a pastissos, clar, per cuinar, i l'anís verd serien plantes que ajudarien. Llavors, en aquest cas, segurament amb una infusió seria suficient. Si és molt greu, que hi ha gent que té gasos i els crea inclús espasmes, doncs hi ha compostos que com que és l'extracte normalment es fa amb oli, doncs com és una càpsula, diguéssim, com una perleta, doncs allò és més concentrat, no? I quan hi ha més problema necessitem alguna miqueta més potent, més fort. Problemes circulatoris. Problemes circulatoris, ara per exemple potser no notem tant, perquè és hivern i no es nota tant, però segur que molts dels que esteu aquí us heu trobat que a la que comença a arribar la calor ens notem les cames més pesades, inclús molèsties, etc. Això és un problema circulatori i ja no us dic quan hi ha varius i tot això. Llavors, quan passa això, si ens complementem amb un compost que porti, per exemple, el castanyer d'Índies. El castanyer d'Índies és un arbre, sí. O sigui, no és la típica castanya, es diu castanyer, però és una castanya gorda. Doncs, si utilitzem, per exemple, aquest fruit, el castanyer d'Índies, o, per exemple, el rus, que és una altra planta que també ajuda a que hi hagi millor circulació, a que les artèries siguin més permeables i que, per tant, el problema de la circulació és que les venes ens van quedant com més estretes i el rec sanguini no pot passar d'una manera tan fluida. Llavors això el que permet és que hi hagi més permeabilitat i hi hagi més fluidesa. El ginkgo biloba també seria una planta en aquest sentit. Llavors, contraindicacions amb el tema de ni què dir-vos, que sempre que hagueu de prendre una cosa és recomanable que vingueu a un professional que us assessori per la vostra problemàtica i el vostre quadre personal. Però aquí us diré que sobretot amb una persona que pren anticoagulants, com per exemple el típic Sintron, aquesta persona no pot prendre de cap manera qualsevol d'aquests circulatoris. O sigui, és important això saber-ho, no perquè siguin plantes una es pot medicar lliurement, perquè també les plantes tenen les seves contraindicacions. Llavors, amb el tema circulatori ens podem trobar també amb problemes d'hipertensió. Aquesta també és una problemàtica molt comú en aquesta societat que vivim ara. O sigui, hi ha molta gent que és hipertensa, moltíssima. Llavors, per tractar la hipertensió, també hi ha plantes, hi ha coses que ens poden ajudar a que la tensió es reguli i baixi molt abans de començar a prendre medicació química, diguéssim, que el que fa és que ja estiguem predestinats per vida a prendre aquella medicació. Hi ha moments en què jo no estic mai dient que es pugui deixar una cosa, o sigui, es pugui deixar la medicació tradicional de cop
i posar-nos a prendre plantes. Però, per exemple, quan es detecta una hipertensió, podem començar a intentar almenys començar amb plantes que ens ajudin una miqueta i que potser amb això podem solucionar-ho. Quan la hipertensió no és molt alta, es pot solucionar amb això. Sempre, quan parlem d'hipertensió, posem un diürètic, perquè el diürètic el que fa és ajudar a baixar la tensió. Tenim l'altre cas, la hipotensió. Hi ha gent que a l'estiu, per exemple, per dir alguna cosa, que és quan passa més comú, els hi baixa la tensió d'una manera en picado que es poden inclús arribar a desmaiar de malament que estan. Bé, hi ha solucions molt senzilles. O sigui, hi ha el romaní, per exemple, que també és molt conegut, però hi ha, per exemple, la regalèsia. Important, la regalèsia, una persona que sigui hipertensa, no la pot prendre. O sigui, no passarà res, potser s'ho pren una miqueta, però no per hàbit. Ho dic perquè ens hem trobat moltes vegades que potser, és que jo prenc molta regalèsia, les pastilles canola o el palet de regalèsia, i tenen hipertensió, i la gent a vegades no sap que és contraindicat. O sigui, seria per al cas contrari. Teniu alguna pregunta o alguna cosa? No? Gràcies. Doncs, llavors, amb el tema de la pell, afeccions de la pell en tenim diverses. Jo aquí m'he cenyit més no amb el tema estètica, el tema pell, sinó amb el que és la problemàtica amb pell. Tenim nens per aquí, o sigui, que comencin amb l'acné? Sí, no? Bé, doncs, amb un nen que comença amb l'acné és molt important. Internament, donar-li, per exemple, el llevat de cervesa. El llevat de cervesa el que fa és donar una vitamina per la pell i regular el que és el pH de la pell com si fos una depuració, per entendre'ns. Llavors, podem fer una mascareta d'argila una vegada a la setmana, en el cas de nens que tinguin acné. A l'aloe vera, també a nivell de gel, us estic parlant del gel d'aloe vera, no a l'aloe vera begut, que també hi ha el suc d'aloe vera. El gel també ajuda a que els granets que els surtin, doncs anar-los secant i anar-los calmant una mica. El sabó de verdana, la verdana és una planta que actua com a astringent i alhora neteja. De tal manera que també mantenir la pell neta és bàsic amb aquest problema, perquè ja sabeu, és el poro que s'embruta. I l'oli d'arbre de te és també ideal perquè a més ells veuen un resultat immediat. Perquè l'oli d'arbre de te és una essència que el que fa ho poses simplement allà on està el granet i l'està desinfectant i l'està secant. Per tant, clar, això i en molt poc temps el granet es seca i no s'infecta i no va a més. Saps quan ja comença a fer-se el pur i la cosa se complica encara més. Llavors, què recomanaria amb un nen, així ràpidament, amb un nen que tingués acné? Li recomanaria que internament s'aprengués el llevat de cervesa. Això anirà... El llevat de cervesa té moltes altres propietats, però a nivell de pell ja aniria molt bé, a nivell de cabell també, però segurament no és el problema en aquest cas. Que una vegada a la setmana es fes una mascareta d'argila. Les mascaretes d'argila és molt senzill. O sigui, es pot fer el que és la sorreta aquella verda mesclada amb aigua, ja està, però també hi ha argiles ja preparades, que és un tubo i llavors surt ja l'argila preparada, que la posen i ja està. I molt important que cada dia es netegés la pell molt i molt bé, amb el sabó de verdana, per exemple. I llavors tenir-ho per als moments que surti algun granet, doncs a l'oli de verdana.
I amb això ho solucionaríem. Ja m'agradaria a mi haver-ho sabut quan jo tenia... El sabó d'avena també va bé, no parlar, no? Sí, aviam, el sabó d'avena va bé en el tema que és contractant, relaxant, diguéssim, de la pell. Però millor el de Gardana, o el sabó d'oli de Relater, que també hi ha. Sabó d'oli de Relater. Jo havia fet servir l'oli de Relater pels polls. També. L'oli de Relater va per molta cosa, molta. És molt fort, és molt fort. Bagliare te li riuscite, bagliare te li riuscite, perché molts problemes amb el pell Sí, exacte. No, l'oli de Relater sí, és potent, però bueno, també diré que per exemple, si ho fos preventiu, l'oli de Relater als polls, és, abans que se'n vagin a l'escola, se'ls posa una miqueta darrere de les orelles i a la part de la nuca, però és el primer moment, És el primer moment, ja si creus que seguida... No me falta, perquè a vegades... Però és que a l'oli de Relater fins i tot per fer gàrgares, gàrgarismes, per quan hi ha infecció, angines i irritació del cor, per fons, l'oli de Relater és tota una història també, és com a l'aloe. Però només es pot fer gàrgares, per exemple, prendre's no pot. No, aviam, hi ha qui... No, perquè hi ha olis essencials que jo sé que es posen amb una goteta, amb un torrós de sucre i te'l pots prendre. Sí, però és el que deia al principi. Amb els olis essencials s'ha d'anar molt en compte al prendre-ho, perquè penseu que és el principi actiu de la planta però concentrat en allà i a vegades pot ser inclús irritatiu. Llavors, per això se'l recomana molta prudència. L'oli aquest només per extern. Sí, extern i per fer gàrgarismes també, però que queda aquí impregnat. Aviam, si veieu les indicacions de l'oli de Relater, et diu que el pots prendre. Però compte. Jo el vaig comprar per això. No, però no us el recomano, no el prengueu, perquè és bastant irritatiu. No és convenient. Llavors ens trobem, per exemple, amb problemes d'èczemes. L'aloe és una d'aquelles plantes que per al tema pell és fantàstica, tot i que a l'aloe serveix per moltes altres coses, però a l'aloe vera quan hi ha un èczema l'apliques i de seguida veus que l'èczema comença a activar-se i funcionar molt bé. I ens deixem de banda cremes de cortisona i històries d'aquestes, o sigui, de manera natural i la pell no fa cap reacció. Si tu tens una planta a casa d'aloe vera, com s'ha de fer? Si, per exemple, tens una cremadura, jo no sé mai si... Sí, però abans que és bueno lo de dentro... No, la part de dins, sí, però aviam, la planta per començar té de tenir mínim 4 anys. Perquè si no, les plantes més joves no tenen els principis actius que necessitem per al tractament. Llavors, què fas? Obres la planta i la part de la pulpa de dintre és la que utilitzes. Si vols fer... Sí, per cremades, llavors, si per exemple no la utilitzes tota, si tu talles una fulla, l'obres i talles un trosset i utilitzes aquell, però el reste el poses a la nevera. I s'utilitza el que és la fulla. Això ha de tindre 4 anys, la planta? Sí. Ha de tenir 4 anys, mínim. O més. No tallar temps. Sí, o més. Les plantes joves no tenen tanta propietat. No tenen tantes propietats. La pell atòpica, l'aloe vera? Aviam, la pell atòpica és una pell que necessita molta hidratació. Llavors, l'aloe vera és una miqueta astringent. Llavors, per la pell atòpica ens va molt més bé, per exemple, una crema d'avena, de civada. La crema de civada és més calmant, és una crema que l'assimila molt bé la persona que té pell atòpica, molt millor que l'aloe.
inclús molt millor que una crema d'aloe. Que una crema d'aloe pot tenir altres coses. Jo em decantaria per la de cibada, com a preferible. Llavors, si hi ha algun eczema, podem posar en aquella zona una mica de crema de calèndula, per exemple, o aloe, en aquell eczema concret, que a vegades les pells atòpiques fan eczemes. Doncs en aquella zona posem puntualment una miqueta d'aloe vera. Això estaria bé, però no com a hidratació general. I aquí ens torna a sortir l'oli de prater, perquè clar, també amb tema pell és bàsic. Però l'oli de prater posaríem una miqueta per desinfectar, per secar, però hauríem d'hidratar. Un problema de psoriasi? Bé, l'aloe ja hem parlat, sabem que funciona bé per la psoriasi, però segurament no heu sentit parlar, o potser sí, del sabó d'Alep. El sabó d'Alep és un sabó que ja s'utilitzava com fa 2.000 anys enrere i és molt més antic que el sabó de Marsella. És com una pastilla de sabó. És un sabó que fan a Síria, al nord de Síria, en una regió que es diu Alep, i per això té aquest nom. I aquest sabó està compost per oli d'oliva, oli de llaurer, el que és la sosa càustica, que no és química la sosa càustica, la sosa càustica ve d'una planta, i aigua. O sigui, amb aquests components faríem el sabó d'Alep. I aquest sabó va molt bé per al tema de psoriasi, o sigui, demostrat, jo tinc gent que em ven allà i m'estan dient que han provat 1000 coses i el sabó d'Alep els està donant un resultat boníssim. Aguantar-se amb el sabó. Exacte, o sigui, a l'hora de dutxar-se, en lloc de dutxar-te amb qualsevol altre sabó, perquè sabeu, si coneixeu algú que tingui psoriasis, És que jo m'havia apuntat per això. ja sabó, no, llavors ja aquell sobretot tema xampú. Però normalment la gent utilitza el que és la pastilla. El cos. Per la dutxa, per tot el cos. I la temporada. I passem al sistema endocrí, també un tema que també interessa molt ara de cara a Operació Bikini. Ja nos tenemos que poner ya. Doncs amb el tema, quan comencem amb aprimants, primerament hem de dir, sí, podem perdre alguna aprimant, però el bàsic és la dieta. O sigui, no ens enganyem, o sigui, vol dir que no podem... Prenem això, que és el gravador de greixos i ja està, listo. Sempre s'ha de combinar amb la dieta, si no, ni els cremadors ni els depuratius no fan res. Llavors, com a saciants, tenim, per exemple, les algues. Això no vol dir que haguem de menjar algues, així, ara ens podem... No, hi ha bones. Bueno, sí. Hi ha algues que són comestibles, evidentment, i que són molt bones, a més. Però en aquest cas serien algues que simplement serien... Comprar pan. Pues eso para la dieta no vale. Va a tener carne y a la nuria. Les algues estan compostos amb càpsules que el que te fan quan arriben a l'estómac és saciar-te. Normalment es pren mitja horeta abans de començar l'àpat i això fa que l'inflar-se a l'estómac no tinguis tanta gana, és així de simple, no té més història. El mango africà és un producte que ara s'ha posat molt de moda i actua com a saciant també. O sigui, amb el que és el tema primants van sortint constantment coses noves, entre cometes, perquè no és que siguin noves, però que van sortint coses com de moda, perquè la gent també necessita coses diferents. Doncs el mango africà seria un altre saciant. Cremadors de greixos n'hi ha molts. Hi ha el CLA és també l'àcid linoleic, que el que fa és també cremar greixos, ajudar-te a desfer el greix. Escolta, i la carnitina? La L-carnitina?
La L-carnitina també és un cremador de greix, però actua en el moment en què es fa exercici. És a dir, si una persona té una vida sedentària i pren L-carnitina, una mica de L-carnitina veureu que a vegades amb alguns compostos està, alguns compostos per aprimar, està l'L-carnitina, però amb un percentatge molt petit perquè la L-carnitina també dona energia, transforma el greix en energia. Per tant, és una opció bona perquè t'ajuda a cremar els greixos quan tu estàs activant-te amb l'exercici, però a més també t'està donant energia. Jo he començat ara quan vaig al gimnàs, abans d'anar-hi, el prenc. Molt bé. I I xuleta abans sí, d'hora. I la veritat és que és superefectiu. Va molt bé també. Molt, Però pensa que jo vaig al gimnàs a la nit, estic rebentada. I escolta, i te dona Potència una vez que no veas. Te dona Lo puede energia. acabar. Sí. Efectes secundaris té? No, aviam, la L-carnitina l'únic que te recomanaria és un aminoàcid i l'únic que te diria és que de tant en tant fes un depuratiu de fetge per netejar una mica. Però no té efectes secundaris en aquest sentit. Va molt bé. En ampolles? Sí, hi ha diverses opcions. Hi ha càpsules i hi ha ampolles. Yo es que no con mi capsulina. Y de tensión. Y lo hacemos día que sí. Exacte, unes varies i només el dia que vas a l'exercici. El fucus seria una alga també que ajuda a cremar greixos i després, clar, quan hi ha un sobrepès, diguéssim, el que necessitem, hi ha una part que és greix i hi ha una part que és líquid. Llavors hem d'actuar per les dues bandes, no? Llavors, per eliminar líquids doncs tenim moltes coses, no? Però la cola de cavall segurament l'heu sentit quasi bé tothom. Perquè és una planta que és bàsica. Ara, aneu en compte, perquè si només preneu cua de cavall, diguem, comencem a prendre cua de cavall, seguit, doncs podríem tenir un problema que eliminem molts minerals, sobretot potassi i magnesi. I clar, potassi, rampes. Llavors, clar, tot s'ha de fer de manera mesurada i controlada. El dent de lleó seria una altra planta, que també és diürètica. Llavors, sempre, quan fem una dieta, o sigui, tothom hauria de fer un depuratiu, però quan fem una dieta és superimportant, perquè si ens deixem el fetge i el ronyó, doncs tot flueix més ràpidament, més bé, va tot més bé, tot més rodat, i llavors podem eliminar el greix, els quilos aquells que tenim, els podem eliminar amb més facilitat. Llavors, per això, recomanem sempre, o sigui, al principi de la dieta, nosaltres allà a la botiga fem dieta i el primer que fem és que la persona depuri per preparar el cos perquè la dieta li sigui més activa, funcioni millor. Llavors tenim plantes com el boldo, el cardo marià, la carxofera, són plantes que són depuratives de fetge. Carmeria és una sola planta? El perdona? Carmeria. Carmeria, sí, cardo mariano en castellà. Ah, sí, s'ha dit allò. Carmeria. Llavors, amb el tema osteoarticular, tenim diverses coses, aviam. Quan hi ha un problema d'articulacions, d'inflamacions, o sigui, quan hi ha un problema de dolor, de molèstia, normalment hi ha una inflamació. I això és el que ens està provocant que hi hagi aquesta molèstia. Llavors, primer que res, hem de baixar la inflamació, perquè l'articulació pugui fluir bé. Llavors, per baixar la inflamació, clar que ens podríem prendre un Voltaren, però clar, ja sabeu què passa. Si ens prenem un Voltaren, doncs ens fastidia una altra cosa. Llavors, hi ha vegades que no se pot evitar, però tenim opcions. I doncs, per exemple, seria l'Arpagofit, és això que us he ensenyat, l'arrel aquella. Això es pot, o sigui, si hi ha una inflamació, hem de prendre-ho amb càpsules o amb extracte, algú més concentrat. L'Arpagofit seria un antiinflamatori, perquè ens entenguem. I després els cataplasmes d'argila, penseu que hi ha llibres que parlen de l'argila, simplement.
I és perquè l'argila també té moltes propietats, no només a nivell de pell, sinó a nivell de per exemple, el tema de la inflamació. O sigui, si nosaltres fem una cataplasma d'argila, que seria aquesta imatge d'aquí, i aquesta cataplasma la posem a la zona on hi ha la inflamació, l'argila el que fa és absorbir aquesta inflamació per tal que la traiem cap a fora. I clar, ja traient la inflamació ja han guanyat molt. Llavors, quan hi ha un problema molt greu, hauríem de tenir en compte més coses i ho faríem conjuntament amb algun altre component, perquè només amb l'arcaufit tindríem poca cosa. Digue'm. A l'ibuprofeno, s'ho prendre antiinflamatori, i dígales a les putadas d'avispas. Lo notifican, eso se significa, me inflama moltíssim. Ser una cataplasma d'aquestes d'argila. Una setmana que, bueno, m'ha tocat anar al peu, una setmana que no podia moure. Doncs això és ideal, va molt bé la cataplasma. O sigui, de seguida, en el moment en què et pica, de seguida poses la cataplasma i això fa un efecte, en aquest cas concretament, fantàstic. Perquè ho passo malament. No sé com ho faig, però sempre algun em pico de l'any. Que explicaven les avispes i quan ens Sí, és realment verdad. Sí, és verdad. Ponte barro, ponte barro. petits que explicaven. Ponte barro, com és de fer El que passa que l'argila verda té més propietats, perquè és una argila secada al sol, és una argila que ja treta d'un lloc concret, o sigui, té afegides tota una sèrie de propietats superòptimes, és una millor. Bueno, és que quan nosaltres érem petits l'argila ens poden contaminar, no passa nada. I més nosaltres aquí per Pior, que sempre aquí per Pior és argila. Nosaltres sempre aquí quan estàvem que clar, hi havia la possibilitat que ja... Sí, però sí, que te'n posis al front del cabell i encara et surt encara et surt una altra cosa. Llavors, en el cas que ens fem un cop, doncs la crema d'àrnica, per exemple, va molt bé, també per al tema cops. Quan el problema és d'ossos, quan el problema, per exemple, osteoporosi, me'n recordo una senyora que m'explicava una anècdota que li havia passat, i és que al metge li van fer una densitometria òssea i van veure que tenia osteoporosi, una miqueta avançada. Has de prendre la medicació, has de prendre calci. Això sempre passa molt sovint. Aquesta senyora s'ha de prendre la medicació, va començar a prendre la medicació i li sentava fatal, però molt malament, o sigui que tenia uns efectes secundaris que era pitjor tenir els efectes secundaris que l'osteoporosi que tenia. Amb la qual va decidir prendre sèsam i prenia 2 cullerades soperes de sèsam al dia. I això va anar prenent, temps i temps i temps, estem parlant de mesos i mesos que va estar prenent sèsam. Quan va tornar el metge li va dir: molt bé, fantàstic, la medicació t'ha anat perfecte, perquè hi van tornar a fer la densitometria i realment havia hagut una millora. I el metge li va dir: molt bé, la medicació t'ha anat perfecta. Només havia sèsam. Només havia pres el sèsam, aquesta senyora. En el cas que no sigui l'osteoporosis, si jo tinc osteonecrosis, també aniria bé? O perquè ja m'han dit que això està perdut? Aviam. Sí. Aviam. Aquí hi ha una mort, diguéssim, del teixit, però el que sí que pots és intentar retardar una miqueta tot el procés. En el teu cas, jo te recomanaria col·lagen. 3. Sí. El col·lagen va molt bé perquè, ara us anava a explicar, que el col·lagen és una proteïna que nosaltres normalment fem de manera natural, la fabriquem nosaltres. Però, degut a l'edat, a l'envelliment, doncs comencem a no fabricar-la i l'anem perdent. Llavors,
el més evident que es veu és, per exemple, les arrugues, la flacidesa, el tema de les articulacions, que ens comencen a molestar i tal. I amb la major part de les vegades és una falta de col·lagen. Perquè el col·lagen està involucrat, o sigui, és com si diguéssim el pegamento del múscul a l'os. Llavors necessita per aguantar-se aquest col·lagen. I clar, si el nen perdent és per això que hi ha aquella flacidesa i aquella arruga. Llavors això ens provoca certs problemes, perquè mira, l'arruga estèticament és una arruga, però la problemàtica sobretot és que també el que són els músculs i articulacions d'això també estan patint aquesta falta de col·lagen. Llavors el col·lagen jo el recomano a certa edat a tothom. Precisament estic patint això. Estic patint de peu, ara que m'han posat plantilles, pateixo del genoll, m'està pujant el mal al genoll, suposo que perquè ja estava patint pel peu, ara m'ho pateix i m'ha agafat I és, per exemple, com si... Ossos, tenia massa por, ara els ossos m'estan forjant i els ossos m'estan anant cap a dins. Ara que m'han posat les plantilles, el mal s'està anant al genoll i avui m'ha dit el Jordi que el mal que em fa aquí és qüestió de menisc. La qüestió de la plantilla que m'està corregint el peu, està fent que el menisc vagi en una posició que feia temps que està forçant. i que el col·lagen... Mira, perquè us feu una idea, a partir dels 30 anys comencem a perdre una miqueta de col·lagen. Als 40... Más col·lagen. Hi ha una baixada molt gran de col·lagen a partir dels 50. Són les que tenen. Llavors, moltes problemàtiques, és que el que és que moltes problemàtiques és per aquesta falta de col·lagen. I això ho podem solucionar. Perdona, és un preparat o és una planta? Justament, com que m'agrada tant aquest producte, l'he portat per Calvario. Això és un preparat que són polvos i simplement això es mescla amb una miqueta d'aigua o inclús millor encara amb una miqueta de llet a nivell d'assimilar-ho. Si no podem prendre llet, doncs qualsevol altra aigua o iogurt. Sí. Llavors són uns polvos que tenen bon sabor, a més, i jo l'estic prenent ja. I d'on surt això? Ja no coneixen salut, D'on surt el col·lagen? Mira, aquest és col·lagen hidrolitzat. No, vull dir, la matèria prima, diguem. Sí, és vegetal, no és animal. Les gelatines no contenen col·lagen? Sí, la gelatina conté col·lagen. Per exemple, els peus de porc contenen col·lagen. O sigui, hi ha coses a l'alimentació que contenen, però clar, per aconseguir el percentatge... No, pero la gelatina, por ejemplo, va bien. Van a veure que prendre 3 grams de col·lagen diari. Amb aquest compost es prenen 8 grams. Bé, jo crec que és un tema interessant el tema del col·lagen. Contradiccions, no. No en té perquè és un component que nosaltres ja el fabriquem. El que passa que, degut a que ens anem prenent, el anem prenent amb el que l'assimilem bé. O sigui, no hi ha cap mena de problema. Així com el calci, per exemple, fins i tot el calci natural es va... Clar, s'ha d'anar molt en compte. Per això s'ha de completar amb el que és combinar amb la vitamina D3 i la vitamina K, que això molta gent no ho sap i no ho té en compte. Llavors, quan prens calci, has de prendre aquestes vitamines associades per tal que el calci baixi allà on ha d'anar, que és en els ossos.
i no els ronyons, que fas pedres. Sí, exacto. Sí, muy buena la visualización, porque yo me he olvidado y sí. El sésamo s'ha de triturar perquè assimilem el que és els principis actius del sèsam, perquè si no tal qual el mengem o mastegar-lo molt. Però clar, penseu que el sèsam és una llavoreta. Sí, no sé cap foto d'això. Bueno, sí, però si el prens mes a mes, fantàstic, però no seria el mes, O sigui, si necessitessis molta fibra, necessitaries millor que seria el lino. No, el lino, a veure, el sèsamo sobretot el tritureu. El tritureu amb un mini-pimet, per exemple, i el teniu allà triturat i us preneu 2 cullerades soperes cada dia. Ho poso a la medida. Hauria d'aprendre de tot això. I el lli, per exemple, si per exemple l'utilitzes per restrenyiment, pots agafar i posar el lli, 2 cullerades soperes també de lli amb aigua, el deixes per la nit i al matí t'aprens aquella aigua i el lli. Sí, perquè desprèn com una mena de gelatina, que això el que fa és que també ajudi a el que és el tracte intestinal. El lli seria un regulador, no un laxant. És el que parlàvem, que va molt bé perquè seria un regulador. Bé, el silici també seria una mica similar al que és el col·lagen, que també és una substància que nosaltres fabriquem i també anem perdent i aniria bé, doncs també, clar, tant el col·lagen com el silici aniria bé per el que és articulacions, ossos, per al cabell, per la pell. No sé si m'estic passant d'hora o... Sí, a veure, Acaba i continua. Bueno, us ho deixo explicant o...? Sí, són les 8:30, no? Tenim més temps. Ara viene el interessante, ara viene la introducción. Vinga. Vale. Bé, doncs estic molt contenta que hagueu vingut tots aquí i... S'ha acabat? No. Estic molt contenta que hagueu vingut tots aquí, que m'hagi convidat a la Biblioteca del Papiol i bé, doncs espero que hagueu gaudit d'aquesta xerrada i que us hagi servit per... I jo li vull agrair a la Mercè que ha vingut de forma totalment voluntària i la veritat és que ens fan un favor a persones que ho facin també i que a més no ens amanin de la biblioteca. Nosaltres estem molt agraïts. Moltes gràcies.